això era tan important que escollíssim el millor equip. I amb això vaig al que avui jo volia fer aquí, és la presentació formal de la candidata a la paeria a Lleida, de l'Imma Manso. Jo ho he dit a la roda de premsa i ho torno a repetir ara. Jo crec que és una extraordinària candidata, amb el millor perfil professional, polític i acadèmic. Crec que farà una extraordinària tasca, però també vull, presidenta, agrair-vos a tots, a la Maria José, el treball que ha fet fins ara. Jo confio en que el senyor Ros es vegi també afectat per la marca Partit Socialista de Catalunya, per la greu crisi, per els errors que ha comès el tripartit i per tot el que ha succeït. Per tant, espero que Àngel Ros perdi la majoria absoluta, que nosaltres traiem aquests 5 regidors i que el que és més important, Dolo, que tinguem capacitat de decisió a l'Ajuntament, a la paeria a Lleida. Perquè l'objectiu de la presidenta i del Partit Popular de Catalunya és que no solament incrementem el nombre de regidors. Això serà un procés a mig i llarg termini. El partit ara inicia una campanya de territorialització. Mariano Rajoy ha tingut un gran compromís amb Catalunya i no cal que us digui el compromís que ha tingut a Lleida. Jo crec que la Fira de Sant Miquel, el Cargol, ha estat més vegades aquí a Lleida fent actes socials, actes sectorials, actes de carrer, que poder que qualsevol altra província de Catalunya. Jo crec que és de les que més ha estat. Ell està molt esperançat en que Catalunya tingui un extraordinari resultat en aquestes eleccions municipals. Per això us vull traslladar també que ell vindrà molt, que ell tindrà una gran presència i que espero que pugui estar amb la nostra candidata aquí a Lleida, però també en alguns dels actes de les comarques lleidatanes. Avui aquí, solament tinc agraïment en aquest partit. Vull agrair també a la directiva que hagi depositat la confiança en mi. Vull agrair al comitè electoral que m'hagi aprovat per unanimitat. I us vull dir que estic supercontenta i això ho farem per diverses raons. Primer, perquè tenim el vent a favor. Tenim el vent a favor perquè venim d'unes eleccions autonòmiques en les que hem tingut un... Passo la palabra a la nostra presidenta. Però jo aquí, davant de tots vosaltres, també la vull felicitar i vull dir que tenim una gran candidata que de fet ja està treballant, ja s'ha ficat en marxa la precampanya electoral, ja s'han fet unes targetes de presentació, unes targetes que donaran a conèixer, després en tot cas les podem ensenyar perquè les vegin, unes targetes que donaran a conèixer a la Imma, no a conèixer, sinó a conèixer-la més, perquè la Imma és una persona prou coneguda a Lleida, perquè és una persona de Lleida, no com altres candidats, com el de Convergència, que no és ni tan siquiera del partit. I des de luego no és de Lleida, és un noi que ve de Barcelona. Nosaltres tenim una candidata de Lleida que ha nascut aquí, que ha estudiat aquí, que s'ha casat aquí, que ha tingut aquí els seus fills, que treballa aquí i que ha tingut tota la seva trajectòria personal.